Hola y bienvenidos a Eurotruck. Bueno, como podéis ver, ya tengo aquí la maravilla número 1, como camión clásico, un IBEC de 300. A ver, sembla que si lo miremos gestión de camión, sí. Muy bien, es de 381 caballos de potencia, que no va a 0, como está en 0. En verdad no es esta, la verdad es que he hecho una ruta. I un mot m'ha trolejat. Val? Un mot m'ha trolejat. I m'ha trolejat i ha sigut molt divertit, però l'he fotut la merda, perquè clar, que doncs, no, tornar a començar igualment, vull dir, no val la pena, ja torno a començar. Però m'ha trolejat, ha sigut molt divertit, perquè ho vaig explicar, la qüestió és que aquí tinc una amiga, que és la Molli, i la Molli, en el moment que ella cobra, em fa amb el mot aquell instal·lat, en el moment que em fa un d'aquests viatges i em cobra, em cobrava aquest, tenia aquest, bueno, perdona, em cobra aquest, el de 8.000, em cobra menys 47.000 milions de pessetes, d'euros, el que vulgueu, menys. 47 milions de pessetes, sí, eren 470 i pico mil. O sigui, no eren 47 milions, no. 470 i pico milions menys, o sigui, menys 400 milions d'euros. Jo, menuda trolejada, ja m'he enterat quin és. El primer que he trobat és aquest, i no m'ha fallat. Bueno, ara ho he tret i ja està. Bueno, la qüestió és que aquí tenim el bitxo aquest. És un clàssic, i bueno, no es pot canviar més el xassis, tot això es pot canviar, però el xassis és el que hi ha, el motor és el que hi ha, i l'embrega que hi ha. A partir d'allà tot el que més es pot modificar, tot. Té moltes coses, té molts mots, pot modificar-ho, per dintre, per fora, està molt bé. Veiem, vale? Doncs ara anem a fer un viatge, que és exactament el mateix que he fet abans, que és el segon, ja ho veureu. Veus que guanyava uns 37.000, doncs farem aquest. No, aquest no el puc fer perquè la primera vaig aquí, segona és de 27 tonelades i aquest camió no els port. Aquests són de 26 tonelades, encara dintre del cap, 23 tonelades, perdona, i aquest encara el puc fer, que és cap aquí baix. I és el que he fet, sí, és el que he fet i el que me l'he fotuda. Una bona trolejada, perquè quan ja havia sortit, a poc de sortir, encara no havia fet ni 2-3 quilòmetres, fins que la senyora ha fet un... m'havia canviat. El que passa és que jo ara he fet una adelantada, com que estic al garatge, he dormit un rato, he mirat que anés tot bé, se m'han invertit els 8.000 euros que s'ha cobrat, m'he quedat amb 27.000, i ara, doncs ja està, però... Hòstia, quan he vist que menys 470.000 milions de pessetes m'he quedat en menys de trolejada que m'han quedat els malparits. Bueno, un mot ja l'he fotut fora. Bueno, doncs va, l'he fet o no? Perdoneu, el tinc triat o no? No me'n recordo. Però per si cas, sembla que no, que no? Vale, ara sí. Vale. Bueno, doncs... Ah, subir el seu nivell. Bé, perfecte, vas fer això, ja m'està més bé. El que no vull és que en deixi... No, bé que tinc els 20 milions aquí. Vale. Bueno, doncs vinga, engeguem. Podemos començar. Què té aquest camió de bo? Bueno, el camió té de bo que sona... Ah, bueno, per dintre, espereu-se. Això va ensenyar com va, miqueta. Veieu, aquí no puc ficar la noia. No m'hi surt. Però bueno, tots aquests traços que hi ha aquí, tots són mots que pots ficar. Això de dintre es pot variar, això, tot això... El seu d'aquí sobre també es pot variar, el de fora es pot variar tot, està molt bé. Bueno, a veure, sona molt bé, a mi m'agrada molt com sona. Vinga, som-hi, amb llums. Vale. Amb aquell antiprou, passant de dins de dia, i hem d'anar a buscar la càrrega que no està gaire lluny d'aquí. A ver,
cara, que donde hay carta cara. Gira a la izquierda. Ya ves que os querrá. Molt bien, eh? I bueno, farem el viatge que he fet gravat, que m'ha quedat molt maco, tot molt bé, tot molt interessant, tot molt tàgic. I ja devia 470 milions al banc. Mare que el va fotre. Continúe en la derecha y vuelva a girar a la derecha. Es un motrol. Et troleja. Gira a la derecha. El fotré fora de... de circulació. Continúe en la izquierda y vuelva a girar a la izquierda. Si vosaltres pregunteu quin mot és, un mot no sé què dels diners, val? Et fa que som els diners, els diners. Gira a la izquierda. Va, gira amb aquests. Ja hemos llegado. Va, no, està graciós, la putada, però està graciós. Ah, està graciós. Però, bueno, tindré que fer tot un viatge que ja havia fet, de 700 i pico, 600 i pico. I bueno... Ja, tenia 30 i pico, eh? En veritat, el que passa que... el que he fet, amb l'Iveco que porta la meva molli, era de 300 cavalls i li he pujat a 480 o així. No està malament. Però bueno, nosaltres no podia quedar-me sense el duro. Aquí enrere, més. Vale, ara gira aquí, gira. Vale, perfecte, bé, així. Va ser. Molt bé. Enganxem. Todo preparado. Vamos. Molt bé, som-hi. Fora. Per si acas no l'he ensenyat. Una cosa que no faig és que quan condueixo, ficar aquesta càmera no el faig, perquè... soc no dolent, lo siguent a dolent, no? Foto unes hòsties que és massa, no, jo no sé què. Es va molt bé, estic gravant a... bueno, el joc està al màxim. I bueno, m'encanta el fumet que surt a sobre, oi? Aquest cotxe és el que m'agradaria a mi, que són moltíssim. Són moltíssim, i quan vaig dir que va fer no tenia oxidant. Ja deixi una miqueta inoxidat, vell, pintura perdés una miqueta el color... seria molt interessant. Això és el que li falta en aquest joc. Una miqueta de personalitat, els camions. Els camions sempre semblen nous. Masses anys amb ell fa gràcia perquè tens un camion que ha fotut les 2.000 i 1 de quilòmetres i de més, i sempre està nou, impecable, ves. Agradaria fer una miqueta. Gira a la derecha. Que és més deteriorant, oi, una mica? No, ja hi reconec que si ja tens algun accent, jo ja reconec que no, que no, que això que s'espatlla de més, val, jo ja ho reconec. Però que un cotxe que tens més temps, que el vas tenint i en ús, i es va embrutant i s'embruta i més, llavors és netejar-ho, bueno, doncs igual com el taller, quan el portes a... d'això és a... canvi, bueno, a reparar i hi hagi l'opció de limpiar. I també hi hagi l'opció de... quin era? Espera, limpiar i la taquera. Vaya recto. Està avançant i jo... Ah, sí, pintar. L'opció també de pintar. Quan la pintura, veus que hi ha l'òxid, quan hi ha òxid i la pintura es va fotent molt bé. Fa que jo el freno de mà i tornar a veure, perquè si no, no tira això. No tira. Doncs estaria bé, no se'n sembla? Jo que el camion tindria... jo no he netejat, clar, no tinc poc de dubte. Però de l'àxim no. Hi hagués un moment que no quedés ben oxidat, però que es fotés pollot, saps? Oxidada,
rascadetes, allò pintura a portes, allò brillant que va desapareixent, allò que en mate. Sembla que tenen a l'altra banda aquí, jo. No sé per què m'ho sembla. Pues quedaria molt bé perquè... Continue a la izquierda y continue recto. Li daria personalitat al que no. És bé, vaya recto. Fa bé. Hòstia, mira com ho tinc ja. S'ha fet una merda, el pobre, també es pot anar i tal. Guai. Jo penso que estaria molt bé. No sé que estaria molt bé. Això li falla. I no, no crec que els hi costés gaire, la veritat. Jo no crec que els hi costés gaire, sí. Jo tinc un joc que moltes... Segur segurament que coneixereu, que es diu Elite Angels, que les naus tenen aquest factor. Com fa temps que el, té, que el tens, que voles, i a més la nau, ui, queda la pintura... Desenganxa la pintura ratllada, tot, tot. Saps? Bé. A veure, què t'han aquí? Vaya recto. I bé ho fan, a la DT. Pues, aquí també podria fer-ho. Jo crec que ho podria fer, eh? Li donaria aquest toc de personalitat i dir... Té aquest camió, no? Que el veus on... Va, si hagués el like, un que el veu dir... Hòstia, guaita, aquest camió com està de tot això, és vell, saps? Porta molt, molta guerra ja, saps? Molt bé. Bueno. I una altra cosa és que hauria d'haver-hi camions de caixa, no trailer, camions de caixa. No, el que hi ha més, capitat, hi ha més camions de caixa que aquest trailer. Molt més. També seria molt interessant tenir un camió de caixa. I que vas allà a cules perquè ara hi ha càrrega. Vull dir, va, tens un remolc, però és que els hi costa un camió de caixa. Un camió de caixa de cules allà, carregues i punt. Hi ha cap problema. Bueno, anem a 90. Aquest camió no és gaire estable, hem de vigilar. Continua en la dreta i vuelva a salir a la dreta. Anem a posar-nos la vinya de directe a la dreta. Que hem de sortir a la dreta. Salga a la dreta. Sí, ja surto a la dreta, però... Vaig, freno... Freno... Això en diuen frenar, eh? És una frenar que fa pena. A vegades quedo clavat allà al mig, que dius... Ah, quedes clavat. No freno. No, no, és un motor, no es freno, eh? Per tant, no freno jo, eh? El que m'agrada és aquest soroll. Ara hi ha un altre. Hi ha un Volvo clàssic. El va acabar el 190 i pico. I quan tingui per la sala, el segon que compraré, no, doncs no, haig d'agafar i ampliar el garatge. Perquè són tres camions i ja tinc dos, i amb aquest tres, vull dir, el tinc ple. I clar, l'he d'ampliar i em costarà 200 quilets. Allò. Llavors haig d'agafar i tinc el gat aquí sota, anava a aixafar el pobre. Estic sota els peus. Fa pastigolles els peus. Fa por que es preti sobre el gas. I quan es preti el gas alguna cosa... Miau! Deixa el gat fet una coca. Ai, senyor, mira, jo tota la vida que he tingut dos, o sigui, gats. Gats. Déu de Déu, diria que fot 20 anys que no tinc gat. No sé per què un gos, si gos, si gos. He acabat avorrint els gossos, jo, la veritat. Ah, els tenen molt bons, els són menjant. I aconsegueix sempre tenir. Si tens un criu, un gos l'aconsegueix.
fico aqui no mig. Jo vaig de bandarra, fico al mig. Bé, em sembla que sortim ara, eh? Però... Continúe en la derecha y vuelva a salir a la derecha. La història. Vaig anar a descarregar el costo d'aliments. El costo d'aliments portava una vera figurífica dalt, portava un punxó a sobre. I... Això que vaig començar a treballar com... Com a conductor, no com a autònom, no? I resulta que, bueno, vaig anar a descarregar el puesto, i hi havia uns joves, i un tio, i un gatet negre petit allà, petit, que devia tindre 3-4 mesos, de puta, li va fotre una força, el va enviar a fora, el va enviar, el va deixar fet un esterracat allà contra la paret. Jo vaig dir a tothom qui te l'ha fotut. I el gat va quedar, doncs, com molt fotut, el gat. Clar, li va rebentar les costelles de la patada que li va quedar, ah, vomitava sang l'animal, i d'això. I bueno, el vaig agafar i el vaig ficar a cabina, i el vaig agafar. Cosa totalment prohibida, perquè, clar, quan portes aliments, l'última cosa que pots fer és portar un gat o un gos a la cabina, perquè és antigènic. Però jo li vaig carregar, i quan vaig acabar la feina, sense que em vingui, i tot ho vaig agafar i vaig portar a la casa. I jo aquells temps, clar, tenia una casa, vivia sol, i vivia sol, i deixava el gat allà i anava a treballar, i acabava de deixar el gat per la davall, es troba. Perquè es va quedar encarcarat, pobre animal, a terra, sense poder-se fer l'hora. Totalment encarcarat. És veritat que els animals tenen sentida, perquè aquell animal no sé ni com va a sobre, però... I vaig deixar una miqueta de menjar i per tenir dolçera i aigua al costat, però per escoltar ni tocava ni res. Així va passar dos dies. I el dia que vaig dir jo, dic, gat, demà estarà mort, perquè és que era un gemet constant, meu, bueno. Ho vaig agafar i vaig marxar i vaig estar demà ja a fotre's a la bessura perquè el pobre ja està mort. I em venien ganes d'agafar-ho i, saps, perquè no sortís més. Però vaig pensar, a veure, donem una última oportunitat, però sembla que... Jo quan marxava, com anava amb el peó, estava a dir-se que he matat, perquè el animal deu estar sofrint ara, pobrissa. I si no arribo allà, el menjar no hi era. I el gat amb molla recta. I on? Se m'ha fotut el gat. I si, si, tot plegat el vaig trobar, no m'acordo, no fa molt de temps. No sé que ho vaig trobar en un lloc on ja em va vindre, no? I dic, collons, ja caminava i tot. I meu, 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 i diu, no, ja vine, vine, i jo li vaig canviar d'anar a menjar, i havia comprat per dur-los justament per ell. I vaig anar per dur-los set, i vaig anar a menjar, i mira, i va viure de conya. Quin problema tenia aquell gat? Espera, espera, aquí tinc jo un problema. Un tio gent de les propers. És una xicana i no tinc ganes de fotre el camió per ahir. Bueno, doncs quin... d'això és. Es va acabar ben sort. O sigui, estava el gat mirant cap a festa i vaig dir jo... I el gat, res, ni s'hi mutava. Arriba a ser un gat d'escadera, un sac que no estic volant per la finestra. No surto que l'havia guardat. Però no, no, no s'entrava, ben sort, ben sort. Era ben negre, ben negre, era un afroamericà. Negre, ulls verds, grossos, era guapíssim, el gat. I era un tros d'animal, saltava per tot arreu, content, alegre, i que te'n va agradar molt. Però no hi és content, la vida... La vida de moltes voltes, i un dia la gata de nina va enviant per la finestra, va caure al treball, i aquesta vegada sí que no ho va explicar temps. Vivim en un quart pis. I no, i aquesta vegada sí que no.
sepas que debía poder casar un ocell o alguna cosa, i no sé si tu després vas sortar. I m'ha remeu. I no n'he trobat a tindre mai que més cap cap. Però, a veure, abans d'aquest el cas en havia tingut, jo vivia a casa de pagès, i es podeu arribar a imaginar... Y continúe recto. No. Vaya recto. Estoy al derecho, no me aviso. Si era así, no me aviso. Y también tengo una finestra y también estamos en una altura de 3 pisos. Ya ves que está el taball aquest paper. Que tant, tant bé com mira cap baix, va mirant a baix. Sí que ja ben. És una finestra baixa, molt baixa. I sí que hi ha la finestra i va mirant a baix i jo... Ja puc anar al mateix. Però mai, escolta, fot una cosa impressiona aquí, saps? Si haig de tindre la finestra tancada perquè a més no em salti baix, el que acabarà ric seré jo, amb la calor. Abans fica que sóc aquí, eh? És que estic fent el mateix recorregut tot igual. Hasta aquest també m'ha sortit igual. No, pensava que era un autobús. A veure que fa el seu normal igual que el feia l'autobús. Ara, si no m'equivoco, ha de vindre un... Continúe en la derecha y vuelva a salir a la derecha. No. Soy yo que surto. Correcto, ¿y aquí? No salga a la derecha. No, voy a subir a la derecha y continúo. Vaya recto. Espera, que hay que bajar la velocidad, ¿no? Mantente a la derecha. Vale. Mantente a la izquierda. Vale. Servir el CC. Control de cruce. Vaig servir molt bé. Ai, que té aquesta d'aquí. A més, és negre. És negre de matisos marrons. És molt maco. El Garfield. No que és de pelú, ni he dit Garfield. Però clar, és tan evident, perquè com que és un cap d'angora, persa. A veure, baixem. 60... 90... Vale. Río, vale. Em diga per la dreta. Perfecte, 70, ja li tinc marcat 70, perquè jo marca 90, eh? I després ho has vist que posava 70, ai, què fas?
Hay dos palos persas. No tengo que hablar de ti. Ah, ya se pesa, ¿eh? Sí que 50, ¿eh? No puja més, ¿eh? Viatge, això, eh? L'altre dia vaig fer un viatge a Escandinàvia, que Escandinàvia està molt bé, perquè les carreteres són carreteres secundàries, hòstia, que són boniques, això sí, el que passa que són zones que 70, 60, 70, això és una cosa. Però són carreteres secundàries que no pots córrer gaire, i anava amb un 27 quilos de pes. Està molt bé. Bueno, digueu si us agrada aquest camió, està bé, oi, també? És un clàssic, està bé. No us podeu esperar, però... Mira, nosaltres som a la muntanya que deia, mira, hi ha un pirul, què fot un pirul allà a la muntanya? Això és el mateix resultat tot igual, eh? Sembla que fa, tinc un vell sabí. Això ja ho he fet, va. Recomputando. Sí, tot recomputo. Tu ves de puta, sí, recomputant. Reputa, com diuen els argentins, esto es reputa. Bé, a veure aquí. El va veure l'altre que vaig fer el teu vídeo? Amb el Volvo? 2.000 i pico d'euros, tio. Això és ell, eh? Tinc un mod que fa tots aquests sois conforme acabes de gasolina. Però la roca, que és la cremallera que et puges perquè m'hi cau de pixar. Diuen que... Hòstia, no, això no. Diuen que hi va bé, saps? Ara ja... No sé, ho heu provat mai de pixar-se? Perquè no em volia dos dies si foteu una pixadeta, i clar que sí. Si ets un alcohòlic, sí, si no, no, eh? Això també és una cosa que se sap, saps? Si vas borratxa com una cuda i vas allò a tope de... d'alcohol, te caus de pixar i això encara li dona més potència. Puja d'octanats, de putanos, com en dic, a la sofa. A veure, és broma, eh? A veure, si és que aquí ja... Ja cada capullit perquè és capaç de creus-ho. A veure, baixem dos perquè... 80... I aquí 70, eh? Toca't els nassos. Ah, vale, perquè arribem al mitjo aquest. A veure... Aquell acabat... Baixa, 50... 40, vale, 30, i tira, ui!
algun dia faré pom i farà quin riure. No me'l menjaré, em quedaré els dents enganxades a la barra. De... la barra de veig que ja la fet allà. Tanto i no tanto, vinga. Ui, ja comencem, tan bé que anaves. Ja comencem a retencions. A dins de la gràfica. Comença a anar bé. Fins ara que no havia fet el burro, ara tampoc li penses fer el burro. Això va com vol. Això a vegades és un programa que tens tu, eh? I això hi ha un programa, pare, que fa que es parin tots els altres. Yo tengo el horario de activar. Mantente a la izquierda. Turbo no sé qué. Hostias. Sí, yo voy a ir a la izquierda. Pero ya que es fin de semana. Venga. Yey. Si no me toca, no le toca de milagro, ¿sí? ¿Qué de eso, hombre? Podéis verte apartar. Sí, pero no daba la gana. A ver si se aparta el fin de puta, pues no. Arriba a ser vellet, jo juro que s'aparta de cop. De quin rato, sisplau, ara encara no, de la grua, dic, eh? Té una curva d'aquestes, em foti el tabó, jo ja podeu vindre a buscar-la. Mantente a la izquierda. No em penso moure. Aturat, eh? Vale. Em queden 200. Dues hores i pico d'any, tres. Oh! Sobres, tinc de sobre de temps. Vaig pel mig. Ve que han encès el llum. Vale, doncs. Jo també. Deixo fer-me només a poc a poc a tombar el camió. Doncs... que el tio... parla molt bé, se la té, vocalitza de collons, en castellà, la vocalitza de collons, i xerra sense deixar ni un segon sense fer-ho. Bla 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 bla. Que jo flipo amb aquest paio, jo amb aquest tio flipo. I a més, no és que digui tonteries, que no sé. Seria un locutor de ràdio de collons. Però de collons, seria un locutor de pobres. No deixa ni un segon. Digui les notícies pels que... s'arriba a rap de cop, eh? Vull dir, aquest paio es guanyaria la vida de vida fent... fent locutor de notícies, de ràdio. Hòstia, ho fa de conya, de conya, eh? Un dia li haig de dir al tio d'escriure i dir, ei, t'has passat mai fer ràdio? O s'ho he fet un botó de televisió de notícies només? Perquè la fusta, ai, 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 veu, el freno...
80 y ahí va que 80. Ya vai bé, ja, veu? Doncs fa de conya. Jo no sé, hi arriba moments que dius, tio, que jo no sé com té tantes coses que dius, tio. Hi ha gent conduint... aquestes coses, d'engar, que tu per explicar, i tota història, però... Ja faré d'explicar-me tot aquest camí, si voleu. Com les gemeles. Jo no t'explicava la de les gemeles. Hi havia tot una aposta que era la mateixa i ara no, deien que són gemeles. I ho explico una mica així per sobre. La carretera de Cala de Girona, no passa la Nacional 2, entre Blanes i tota aquesta zona de dalt, pues, està ple de, diguem-ne, de senyoretes de companyia, no? O sigui, putes. Però la carretera està ple. I una russa, aquestes no n'hi havien de russa, però era l'única russa, o no era russa, no, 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 deien la russa no tenia res, però era una tia russa, coi, llarg, russeta, però de russa no tenia res, era ahí cosa de català. I d'això, i bueno, totes aquestes dones tenen un lloc de treball, tenen la seva zona, i un puesto, l'altre dia la veies un altre. I un dia un puesto, un dia l'altre. I resulta que els companys parlaven. Deia que treballa dos puestos. Diu, no, perquè no és la mateixa. No és la mateixa, no és la mateixa. Sí, efectivament, no és la mateixa perquè un dia vaig passar a veure un puesto i més amunt vaig veure l'altre, clavada ella. Doncs l'anècdota està que moltes vegades el client agafava la primera... Continua en la derecha i vuelva a salir a la derecha. I quan trobava la gemela que anava més amunt per aparcar un puesto per anar a fotre amb la gansa... Salga a la derecha. La gemela que estava més amunt, res, una miqueta més amunt, agafava l'altre, les dues, es portava les dues. I veu que el morro era fer-ho amb les dues gemeles. I ja sé un, l'Scorpion, l'Scorpion, copi, que em va explicar que un dia ho va fer-ho, va agafar les dues, que jo que quan no treballava una, treballava l'altra, i això no els hi veia a vegades. Però jo aquell dia vaig sopegar la primera i abans vaig sopegar l'altra. I com que ja ho sabia, el puto demana a veure si havia la segona i va trobar la segona, se va pujar i apa. I va fotre un trio fins a botar amb les dues gemeles. I sí, sí, ens ho va explicar amb pèls i senyals, cosa que jo aquí ni me'n recordo ja. Ben cavats, molt ben cavats, que passant el per allà anava mirant. I vuelve a salir a la derecha. Si lo veríem. Encara recordant la calentura que es va fotre. Salva a la derecha. Sí, això fa por que... aquests tirons que fot, fot un tiró en plena curva de nens i te'n vas a la mea, però ràpid, saps? Gemeles. Gemeles, gemeles. Com es diu? Lliços, no? No. Bessones, ara, home. Bessones. Jo veig que anar a col·legi de castellà, saps? Van obligar a estudiar un idioma que no era el meu. I el meu vaig aprendre amb la Vanguardia.
Mantente a la derecha. No, si ya me mataré, señor. De lo visto, va. Salga a la derecha. Gira a la derecha. Continúe en la izquierda y vuelva a girar a la izquierda. Bueno, ya me arriba, claro. Gira a la izquierda. Con el jove fos moltes bestieses. Ara me'n recordo una vegada que portava tot ple de canats. Canats són, sabeu com no marcar que hi ha tot unes caixes. Esté preparado para girar a la izquierda. Fruita, les caixes. Això són caixes de canats, sí. Gira a la izquierda. Tenien tot ple de pollo. I portava per el camió un ple de canats. Cada, diguem-ne, hi havia 20 o 30 anava un pasto, 20 o 30 més anava un altre pasto i anava repartint. Val? Hòstia, havia deixat aquí ben bé. I... a veure aquí ho veig. I surto d'una curva, foto una frenada, perquè em vaig trobar, no sé què, si una guina, no sé què, em vaig trobar, un porc, i l'altre. Segurament ser un porc. Sí, això va ser un porc, que va ser un lloc de porc. Una frenada i un torre de barra marran. Estic havia... preparado para girar a la izquierda. Si no hagués descarregat abans, no li va servir perquè anava a fer a tope, però hi havia aquest tret quasi... Gira a la izquierda. Ah, un quart de càrrega. No, no és d'aquí, eh? No és d'aquest, eh, xato? Sí, és aquest, sí, xato, sí que és aquest. Sí. Has llegado a tu destino. Su ruta ya está terminada. Molt bé, eh? Doncs bueno, vaig quedar a darrere, se m'acorreix... obro darrere i diu, ja, ja en temia el pitjor. I tots els canats, tots els pollastres que us miro per a terra, una de pollos, tio. Llavors saps el més bo de tot. I clar, jo tenia comandes i... anaven 7 o 8 quilos d'aquest, anaven un pas, 7 o 8 quilos anaven un altre, i ja ho tenia preparat per la pròxima descàrrega i tot d'aquest. Cap d'una hora i mitja de plorar allà dintre com un cabron, cagant-me amb la mare que em va parir perquè em havia ficat de cagant i la història, la mare va bufant allà, no, merda, no hi havia perquè estava molt net, eh? A part dels aliments, estàs obligat a tindre-ho net com una patella, no? I sí, sí, vaig tornar, vaig agafar les comandes, vaig estar mirant, i aquesta n'hi ha tantes, aquí n'hi ha tantes, el dia tantes, el dia n'hi ha tantes, el cop prou n'hi ha tantes, i anar fent petit un tant tot jo sol allà dintre, a les fosques, que no veia res, perquè el portava de nit,
Perquè els aliments es porten de nit, val? Perquè el dematí ho tingueu tot al seu vostre puesto, val? Per tant, no havia escapat dels aliments per tirar treballes de nit. I a la fosca ja dintre que no em veia una puta merda. Mira, és molt que fumava aquest temps, home, vaig anar, pif, pif, anava encenent, però ja no feia, perquè em dic, quedaré sense gas. Se me feia servir la xispa de la... per anar mirant els papers, anar mirant el paper, ara d'aquest tant, tant, i anar comptant els pollastres, anar ficant allà. Oh, tio, quin desastre, tios, quin desastre. Bueno, què tenim? Mira, 57.000. No està gens malament. No està gens malament, però ara aquest camió el donaré amb un... agafaré un meu. Això ho veureu, perquè us ensenyaré. Ha estat bé, oi? Visto que camionet està bastant bé. A veure, què hem de fer aquí? Hem d'anar a... gestor de camions. Va, jo vaig com el meu Volvo. Conduir Volvo, ok. Ara Volvo no sé on sortirà, si sortirà on estava, que estava allà dalt de tot. A Finlàndia, va, a Finlàndia, o... no, a Graz, tenia que estar a Graz, lògicament. I ara, a l'altre li haig de donar un texto. Vine, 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 vine aquí. Camions, tu, i... Com ho ha fet abans, senyor camión? Mejorar, vender, no? Trasladar, conducir, no? Que raro, perquè és que jo l'he agafat abans, el camión. I m'ha sortit... va, surt aquí. I m'ha sortit directe, gestió de camión, sí. I m'ha donat l'opció. Aquí. Ara, ara, sí, home, sí. Veieu directament, home, així. A veure, això, què hòstia, un d'aquests de gorreta, com que no. I les gorretes no... bueno. Aquest està molt per sota i aquest està molt per dalt, o sigui, hi ha molt poca cosa, eh? A veure quin agafarem. Marc, no tens... tots la mateixa merda, és que aquest és l'únic que és bo, aquí. Vull agafar el puto gorretes aquest, el Cristi aquest, Cristi Cacay. Té de fràgil i de valor. De valor. Aquí en té dos, dos i dos. Va, agafarem aquest. No m'agrades, ja que ho sàpigues. Però... i apa. I ja tenim. Això ja fot 3 quilòmetres. No sé què ens passa aquí. El contrato de Wolf of Tennessee està suspendido. Pues mira que bé. Nuevas mejoras. Entonces, mejor disponibles. Bueno, bueno, espero que os haya agradado. Y nos veremos en el próximo vídeo, ¿de acuerdo? Venga, chiquets, fins una otra. Chao, amics.